l'exemple de la comunitat de pràctica que la moderadora és la Rosa Agonès i que és l'evolució que s'ha produït en aquesta comunitat com una relació dintre de l'organització. La Rosa Agonès ens explicarà l'evolució de la seva comunitat de pràctica i comptem com a assessors amb la Francesca Canyes i el Sergio Vázquez. Bona tarda. Us explico abans de començar qui som. Ja ens coneixem perquè tots gairebé sou cartes conegudes. Us explico, aquesta comunitat de pràctica ha estat formada pels psicòlegs dels equips d'assessorament tècnic penal. La particularitat és que hem estat tots els psicòlegs, és a dir, 100% dels possibles membres hem estat a dins la comunitat. I el que fem, perquè tots tingueu una idea, és que assessorem els òrgans judicials tant a persones que posen denúncies com als denunciats amb aquelles qüestions psicològiques que els jutges ens demanen. Llavors, la nostra comunitat de pràctica ha tingut 4 anys de duració, va començar el 2009 i acaba el 2012. Hem assolit l'objectiu que ens vam plantejar, que va ser millorar la resposta pericial en realitat del testimoni de violència de gènere, i la valoració que en fem d'aquests 4 anys és molt positiva, perquè hem aconseguit l'objectiu, però no només per això, sinó perquè l'hem aconseguit d'una manera que ens hem quedat tots molt a gust, molt contents. Debatent, compartint, participant, creant i passant-nos-ho bé. Passant-nos-ho bé i quedant-nos convençuts d'allò que hem obtingut, que ho hem fet des de l'horitzó intel·lectual. És a dir, tots psicòlegs, tots al mateix nivell i tots aportant. Què ens ha funcionat? L'objectiu que ens vam plantejar el vam escollir entre tots. Ens ha funcionat, com veureu al llarg de tota l'explicació, que ha estat tot molt democràtic i la gent s'ha sentit molt a gust. Un objectiu escollit per tots, el contingut responia a una necessitat tècnica no coberta, que a més creava angoixa als tècnics, que era una demanda creixent, i que el 100% del grup va formar part de la comunitat de pràctica. El contingut de les reunions ens interessava a tots, els que estàvem allà. Ningú havia de parlar de temes que no ens interessessin, era estrictament tècnic. I no hi ha hagut interferències jeràrquiques o administratives que ens diguessin en qualsevol moment què havíem de fer, com ho havíem de fer, o si havíem de fer alguna cosa diferent del que fèiem. Què més ens ha funcionat? El que us deia, un treball caracteritzat per l'horitzontalitat dels seus membres, per un debat tècnic, estrictament tècnic, i per fer que compartir els coneixements que teníem sobre l'objectiu que volíem treballar. Ens hem repartit equitativament les tasques, ningú s'ha sentit obligat a fer coses que d'alguna manera voluntàriament no hagués dit, doncs jo m'encarrego d'això, són 4 territoris, doncs aquest territori això, aquest l'altre. Igualment amb el calendari que ens hem fixat de reunions ha sigut pactat entre tots, en aquest sentit jo m'he limitat molt a moderar, però no he estat en cap moment directiva, sinó que cadascú ha assumit allò que pensava que podia assumir. Les reunions també hem intentat que fossin territorials, és a dir, desplaçant-nos sempre que ha volgut el territori de la Lleida, Tarragona, per fomentar la participació i la motivació. I igualment, les jornades anuals, es fa una jornada anual, durant aquests 4 anys hem intentat que s'encarregués un territori de cada jornada, pel fet de, doncs, que s'impliquessin amb l'organització de les jornades, els continguts. I també ens ha funcionat que el producte ens és molt útil. I de comptes és el que més funciona. Què no ens ha funcionat? Ens vam plantejar fer una investigació. Llavors, la relació objectiu-recursos pensem que no va ser massa encertada, perquè una investigació, doncs, bueno, és una feina, qui ha fet investigació ho sap, no? Molt feixuga, transcripcions d'entrevistes, introducció de les dades a les bases de dades. Al llarg d'aquests 4 anys ha hagut una sobrecàrrega de feina al tècnic, la pròpia feina que tenim tots cadascun de nosaltres, més la feina de la COF, i al cap d'aquests 4 anys, doncs, bueno, lògicament, si hi ha molta feina, doncs hi ha hagut un cansament i al final ha hagut una baixa de la motivació i de la implicació. A més, al final d'aquest trajecte hi van haver diferents ritmes perquè van anar coincidint amb la retallada de personal i per tant la gent no podia respondre a tot allò que s'havia complert. Bueno, quin és el futur? Això és el que veníem avui aquí. No? El futur de la nostra COP, nosaltres pensem que estem a dins d'un servei públic i si volem donar un servei públic de qualitat als usuaris, no tan sols als jutges, sinó a la gent que nosaltres atenem,
hem d'estar contínuament innovant, no? I és el que s'ha dit avui a la jornada d'abans, que la contínua innovació implica una contínua formació i que la contínua formació implica que el coneixement que entre tots, entre l'organització tenim, s'ha de gestionar contínuament, una contínua gestió del coneixement. Pensem que ha de ser voluntari això, ha de ser voluntari treballar més bé dins un servei públic o donar un servei públic de qualitat? Doncs nosaltres pensem que no. Pensem que no ha de ser voluntari gestionar el coneixement. Llavors pensem que el que nosaltres hem generat a dins el programa Compartim, que és aquesta eina que a nosaltres ens és molt útil, no ha de dependre d'un grup d'entusiastes voluntaris que vulguin participar. Pensem que la gestió del coneixement dels diferents equips en què treballem ha de ser una funció més dins de les que tots i cadascun de nosaltres tenim i que ha de formar part dels equips de treball. Llavors, tot el que fem nosaltres, tots nosaltres, no? Compartir coneixement, creació de protocols, un consens d'eines per treballar millor, pensem que tot això és massa important perquè no compti amb l'opinió de tots els que després hauran d'aplicar aquesta feina, aplicar aquests protocols i aplicar aquests productes. Pensem que ha de comptar amb l'opinió de tots. I llavors, si volem que realment el coneixement de tots els membres de l'equip de treball aquest coneixement tàcit passi a ser explícit i passi a formar part del patrimoni intel·lectual de la institució o del protocol marc d'aquella institució, s'ha de gestionar aquest coneixement d'una manera estructurada i sistemàtica. És a dir, ha de ser una funció fonamental més dins d'aquell equip de treball, no com una cosa que de tant en tant participem o no més o no en funció de la voluntarietat o de la conjuntura, no? Actual. Per tant, la gestió del coneixement pensem que no pot i no ha de desaparèixer dels equips, sinó que ha de quedar integrada com una funció imprescindible i fonamental dels membres que en formen part, igual que fem reunions d'equip tècnic o fem altres tipus de feina dins la feina, doncs gestionar aquest coneixement que entre tots tenim, que ens pensem que ha de quedar integrada a dins dels equips de treball. I això ha de ser així per tal que la institució doncs, continuï innovant per continuar oferint un servei públic de qualitat si és el que volem. Que millori amb objectivitat, que era el que nosaltres volíem, amb eficàcia, amb eficiència, amb temps de resposta, és a dir, amb tot el que ens proposem. I crec que ja aquí hi ha cal. Llavors, aquesta és la idea del nostre final de comunitat de pràctica. La idea és aquesta, no? Que ho volem llançar, de que no pot continuar d'aquesta manera, atès de que hi ha cert esgotament, sinó que s'ha d'integrar com a part fonamental més dins la nostra feina. I ja està. Aquesta és la idea que volíem deixar aquí i ara doncs, ens agradaria una mica compartir-s'hi. Soc la Mireia Plana de l'Administració Pública. O sigui que veig ser el bitxo raro de la sala. Penso, no? Perquè no. La meva pregunta és la següent. Clar, jo no he participat en aquestes comunitats i aleshores no ho sé, però fa molt de temps que ho segueixo perquè és un tema que m'interessa moltíssim. No? La meva pregunta és, vosaltres heu arribat a la conclusió que aquesta feina s'ha d'integrar dins la vostra feina diària o de la vostra feina habitual, per dir-ho d'alguna manera. Jo penso que potser teniu raó, però aquesta integració com la veieu? És a dir, és que heu tingut problemes, per exemple, amb els vostres caps perquè us deixessin assistir a una reunió o fer una feina determinada? I aleshores us referiu a integrar-ho en el sentit que els caps assumeixin que hi ha determinades persones de l'organització que han de dedicar una part del seu temps a gestionar el coneixement? O bé ho enteneu com una cosa més estructural, és a dir, en el sentit que a la descripció de llocs de treball es tingui en compte la gestió del coneixement. Exacte. I en determinades places o en totes les places. No ho veiem. Parlar de totes les places. No, evidentment. Tros que conec, sí que penso que hauria de ser estructural, perquè no hem tingut problemes, o sigui, la primera opció que has dit de tenir problemes amb els caps, no ha estat el cas, però sí que ha representat un sobreafegit a la feina que tampoc teníem un marc, ni un temps, ni uns recursos de personal per fer-ho i tot ha passat factura a cadascun dels tècnics. Llavors, què passaria? Si ara això continués, penso que cauria gent, perdríem gent pel camí.
pel sobreesforç que ha significat. I penso que no hauria de ser bo perquè les eines o la feina que ara ens proposéssim fer hauria de comptar amb totes les opinions. Llavors hauria de quedar recollit com una part més de la feina, si volem que la feina que nosaltres fem sigui de qualitat, s'ha de seguir innovant, s'ha de seguir treballant això, però dins el marc de la feina. Si no, podem fer el que hem fet fins ara, no? Com sempre, anar fent informes com en xurros que diem nosaltres i ja està. Però no, si no volem això, doncs s'ha de donar un marc. I un marc que compti no amb voluntaris o no amb qui vulgui millorar, sinó com a part estructural del servei. Jo, tal com tu dius, clar, si tu dius que consells en els seus treballs determinades persones, no, perquè llavors el coneixement de la dada tampoc l'obtindríem. Jo més aviat ho veig, jo també participo en la comunitat, i potser aquest problema que han tingut ells, que estan treballant intensament i probablement s'han agafat hores de cap de setmana per acabar de transcriure coses i tal, nosaltres hem canviat el ritme, potser per això encara durem, hi ha anys que hem fet més alt, més a la Bartola, diguéssim, hem treballat més i a tres anys més, de pes. Però jo veig que hauria de ser de cada persona de la funció pública, cada tècnic, de dir, doncs de les teves 100, del 100% del teu temps tens de dedicar un 15 o un 10 a treballar per això. No seria una cosa així? Dintre del que seria l'horari. És clar que és difícil això de muntar-ho. I que després, jo, idees meves, cada funcionari que vingués, doncs, ja estigués inclòs, o sigui, formés part del seu contracte professional, aquí com ara tu ets tècnic, tens el que sigui, vens a treballar, doncs ja li digués, si vens en aquesta empresa que és internet, doncs faràs això. Alguns amb més ganes i altres amb menys, però almenys tindria la certesa que tothom hi seria, és clar, perquè ja sé que és evolució. Em sembla que teniu un pas previ que podríeu fer, que és el que a Salut, almenys, no sé si em coneixeu, la porta del blog, a Salut, això és una comunitat ja porta molts anys, sí que, de fet, el que s'ha fet allà és que l'objectiu de la comunitat és un objectiu que està dins dels nostres objectius laborals. És a dir, que la gent que participa li estalvia també feina o sent que millora substancialment la seva feina diària el fet de participar a la comunitat. Clar, això afegeix feina com a dispositiu sempre i quan l'objectiu que tingui que s'hagi d'assolir durant el temps que es treballi sigui un objectiu a més afegit. Però si mireu una miqueta l'objectiu, podríeu fer aquest impàs. Jo crec que tal com vosaltres esteu per molt èxit, si ara tot això s'institucionalitza, en certa manera es desvirtua. Li falta un pas previ de treballar amb un objectiu que sigui un objectiu de la pròpia comunitat, dels propis participants, i després crec que us hauríeu de plantejar el salt a la virtualitat. És un salt que haureu de fer. Crec que sí o sí l'haureu de fer. I us hauríeu de plantejar, almenys incorporar cada vegada més que la part virtual fos substancial dins de la comunitat. Perquè us limiteu a vosaltres mateixos. El problema de les comunitats, almenys, jo estic en una comunitat privilegiada perquè creix molt, es va fer per 66 persones, ja passem de les 200 amb unes eines amb Catalunya, o sigui que no podeu dir que tenim unes eines més sofisticades que les nostres. Però el que li passa és que tenim massa crítica. I quan tu tens massa crítica, quan hi ha molta gent que participa, perquè l'objectiu interessa a la gent que està dins de la comunitat, dels usuaris, doncs atreu a més gent. I al final queda institucionalitzat com un recurs més, d'una manera com lògica. És com si heu de trobar el forat per entrar a l'organització. I el forat és que vosaltres mateixos podeu decidir que el vostre objectiu és la vostra feina. Obligar no es pot obligar. Obligar, jo estic per l'obligatorietat, però per un nivell d'obligatorietat diferent. No per dir que és obligatori dins aquest perfil de feina, tu has de treballar en aquesta qualitat. El coneixement es regala. El coneixement està demostrat que no es compra ni es ven, es regala. I tu dones fins aquí i aquest plus el dono si estic a gust, si estic... Això no es paga, per molt que es vulgui. Si la gent no es sent a gust és que ni se n'acudeixen les idees aquestes.
Llavors, el que s'ha de fer és que la gent vulgui estar junts a la comunitat, que sigui útil. Sobretot, jo soc molt insistent en això, però quan es munten dispositius d'aquest tipus, si no li trobes utilitat, entres un cop, entres dos, però no tornes a entrar. I no pretendre que tothom sigui actiu, sisplau, això sí. No sigueu més exigents amb la gent que està a les comunitats que amb la gent que té una feina normal, no? La feina diària. No preteneu que tothom tingui idees en el moment zero i al mateix moment i cadascú té el seu tempo i cadascú va participant, però sobretot heu d'aconseguir que tothom estigui incorporat però per voluntat pròpia. O sigui, l'objectiu és el mateix, que tothom participi, però això si es posa en un perfil laboral passa a ser un equip de treball com tants s'han fet. Les comunitats són noves, però treballar en equip no. Li podem donar tots els noms que podem, però hi ha una cosa, una comunitat, una gent que es reuneix i que hi ha un ordre jeràrquic i que es poden donar ordres de fer això i que els col·lectius van encarregats i tot això, cada vegada s'assembla més a un equip de treball tradicional. I que al tanto en no desvirtualitzar. Jo és el que diria. Parlaves de la tema de massa crítica, no? Que vau començar uns quants i ara sou molts més. Llavors, dius, que és un objectiu que interessa l'organització com a nosaltres mateixos, no? A vegades. Jo vull preguntar què és el que esteu treballant. Salut, Sí, ja és que esteu salut. Sí, però vull dir, què esteu treballant? Quin és el vostre... Mira, aquesta comunitat. En aquesta comunitat és la relació entre personal, professionals, perquè són metges i infermeres de primària i d'endocrinologia a Lleida, a tot el territori. Llavors, jo pensava realment que el creixement d'aquesta comunitat seria la seva mort, perquè mentre que l'equip de primària es va afegint gent, els especialistes que donen resposta, que al final parlen tots, però realment són els que donen la resposta forta de l'equip, sempre són els mateixos. És una plantilla que no creix. Jo pensava que això es rebentaria a la comunitat. Com era una essència d'investigació, els investigadors potser som una mica més dolents, perquè encara que no funcioni, la investigació és un èxit, no? Si l'estàs controlant bé, doncs pot ser el resultat és que això no funciona en salut. Llavors, el que nosaltres estem treballant és aquesta relació i realment no s'ha trencat res. Vull dir que si funciona en aquest sentit el fet que hi hagi més massa crítica, hi ha més conversa, la gent treu més profit de les converses que sonen. Els especialistes també, els especialistes els encanta també, que són els que en principi no treien cap rendiment. És també una eina de treball normal. És una eina de treball normal perquè al final, clar, ells van canalitzant les converses que tenen, els faciliten la feina diària, però nosaltres pensàvem que només seria unidireccional i que si es desequilibrava molt això fracassaria. En canvi, resulta que parlar també els que en teoria saben més i el treuen menys profit, els té molt profitós i els interessa. I no deixa, quan es va acabar el finançament, va ser el 31 de desembre de 2010. I nosaltres pensàvem que hauríem de tancar. I honestament vam dir tanquem. Tanquem perquè a partir d'ara ja no tindrem cap recurs. Si teníem pocs, ara ja no tindrem cap. I no van deixar que es tanqués. I jo els insistia molt. No, obrim a tothom. Bueno, si obrim a tothom, vosaltres sou els mateixos. Penseu que tindreu moltes més consultes, que la gent intervindrà més, serà molta més feina. No, sisplau, no us tancar, obriu a tothom. I resulta que el fet que hi hagi massa crítica és molt satisfactori i es canalitza feina diària, això sí. No tenen menys feina. Això seria molt d'analitzar. No tenen menys feina. No, al contrari. Però és tan gratificant que jo crec que no s'adonen de la feina. No tenen la consciència que és una cosa passada i imposada. Sí, sí. No, jo penso que la gràcia del futur és una mica que s'entén una eina de treball. Com fer que això no sigui imposició, però que sigui alhora una eina de treball ben viscuda, és una mica la gràcia de l'assumpte. Sí, i jo crec que ha de ser ben viscuda si la gent que, els de dia a dia, els que fan la feina cada dia, troben una utilitat, tenen una cosa útil. Una pregunta, l'organització, en relació a la professió que ha fet abans de l'organització, doncs, l'organització ha fet algun canvi?
organitzacions de salut són unes organitzacions, però jo crec que potser en tot el funcionariat es notaria una mica, això es podria fer. Però a salut passa una cosa, i és que al final, com estem tan acostumats a que cada 4 anys se'n va molta gent de l'hospital, pràcticament fins al nivell de cap de servei, tothom se'n va i venen nosaltres, encara que siguin amics, però venen nosaltres. Al final, som conscients de que funciona perquè els de sota funcionem i vas fent una mica la teva. L'organització ho ha tolerat. Nosaltres vam entrar per la fissura de que teníem una beca del FIS, després de que vam tenir el poder treballar a Catalunya, que ja vam començar amb un sistema molt més complicat i no va funcionar. I ells toleren, però no han canviat la manera de fer, però ara, per exemple, ja ens demanen números, ja ens demanen a veure per com... No voldrien tancar, jo crec que si ara ja s'hi ha de tancar, l'organització hauria de tancar. Perquè ara hi ha coses que es fan a través d'un dispositiu que els hi ha crescut sense dir-los en compte, i que ho han fet una mica més altres com els que no s'ha de. És una cosa rara, però a vegades, com vols controlar molt un col·lectiu, el que passa és que el col·lectiu troba recursos per sobreviure i a salut passa una mica. No sé. No, jo havia preguntat tu, Rosa. Sí. El vostre era majoritàriament presencial, per el que dedueixo del que no. Deia... Era una reunió al mes durant els primers anys, i aquest últim any ha sigut una reunió cada 2 mesos. Però després es treballava molt cadascú al seu lloc de treball, fent les entrevistes i després fent transcripcions, doncs cadascú per... I no us heu plantejat, jo ara em faturo, de fer un altre tema, diguéssim, d'interès general, però per fer només pausadament, diguéssim? Encara... Jo és que no veig per què integrar-ho dins l'organització ha de ser matar. Jo no, si al contrari, jo t'apoyava a tu, és la Francesca la que opina que s'ha de fer coses. Però jo, m'estan aquests metges de Lleida, bueno, es diu que s'ha de llegir a la Catalunya. Incorpores a la jerarquia. Què no l'incorporaria a la jerarquia? És a dir, el que ens hem plantejat ha sigut reunir-nos. El que sí que és inviable és, tal com ho fem ara, 17 psicòlegs repartits per tota Catalunya, anar fent així, no ho veiem viable. Però sí que cada territori, cada escola seva, diguem-ne, només els tècnics seguir xerrant de coses que a nosaltres ens interessin a nivell tècnic. No és la reunió d'equip, perquè l'equip és molt més gran que només psicòlegs, ja hi ha els CAPs, hi ha altres objectius, hi ha altres temes, sinó altres temes que només ens interessen a nosaltres, vinculats sempre a la feina, però que no tenen mai espai dins el que és la reunió més d'equip administratiu tècnic, perquè entra altres prioritats més, objectius administratius de la institució. Sinó els nostres temes fer-ho però a nivell horitzontal. Fer-ho d'aquesta manera, integrar-ho si ens deixen dins al... Però que entenem que hem d'estar-hi tots, no pel fet de fer obligatori, sinó pel fet de que a tots ens interessa. Sí, sí, per millorar el que fa, quan està sol, diguéssim, el que deia aquest. Per al·lusions. Jo no he procurat la garantia. Jo t'estic parlant de comunitats que no tenen jerarquia dins, que treballen comunitats horitzontals. El que passa és que aquests grups que tu estàs parlant del territori, si salteu a la virtualitat, clar, teniu més massa crítica per parlar. A mi la... I transformeu la reunió de grup en una reunió molt més interessant. I molt més la virtualitat a mi ens ha funcionat molt bé si és per estar tots connectats, però si serveix per treballar fora d'un laboral no ens serveix. No, serveix pel que vosaltres vulgueu. Perquè és el que hem vist, que la virtualitat fora d'un laboral llavors ens dona més feina. Sí que ens serveix per compartir documents, per xerrar, per fer el que és... Però una comunitat virtual no t'obliga a treballar molt menys, eh? Maria, siguem clars, tenir una comunitat virtual que sigui accessible sempre i des de tot arreu i a qualsevol hora no t'obliga a treballar un metge a les rampes. Ara, el que tampoc es pot pretendre, el que no pot fer és controlar a la gent fins al punt de dir-li no, t'has de treballar dilluns de 4 a 5, no, pot treballar quan vulgui, però no és obligatori. Vosaltres, clar, hem de fer servir
el dispositiu, no que el dispositiu us utilitzi vosaltres, vosaltres heu de marcar el ritme. I, aquest, i aquesta, això facilitaria la conversa entre gent, sobretot... Fixeu-vos que perdona, però és que la idea que apuntava la Rosa ha parlat de que aquestes comunitats de pràctica s'han centrat en necessitats tècniques no ateses. Els productes, que per cert han sigut productes d'una gran qualitat i d'una gran utilitat en la tasca ordinària dels equips, però s'han elaborat en un temps extraordinari, fora de l'ordinari. El problema ve per aquí. Entre participació voluntària i participació obligatòria, potser podríem trobar un terme de participació necessària. Potser l'organització, més enllà d'acollir i acompanyar i recepcionar els productes que han elaborat, podria jugar una carta d'incorporar aquest treball dintre el temps ordinari dels equips, més enllà que es treballi presencialment o virtualment. No, penseu que això que tu estàs plantejant no té relació amb que sigui un treball en comunitat. Aquí el problema està en que és un treball afegit, no en que es fa en comunitat. S'està confonent. Rosa. Clar, però la gent... Rosa, té una pregunta per entendre. Has dicho que son 17 la comunidad práctica de escuela. De un total de cuántas personas en colectivo. De psicólogos 17. Hay solamente 17 psicólogos en todo lo que es. Cada uno. No, o sea, están todos. Sí. Lo primero es que efectivamente 17 personas es una dimensión adecuada para que sea realmente una comunidad. Porque 300 no es una comunidad. Es una red de práctica que no es. No se puede discutir las mismas cosas en presencial de 17 que en virtual de 30. Ni se pueden producir las mismas cosas en el mismo plazo. Ahí podría citar, pero no quiero, porque no conseguiríamos, se me agarraría el tiempo, decenas de ejemplos que muestran que una cosa es distinta que otra, lo cual no quita valor para nada a eso. Ellos no van a poder pasar a tener una masa crítica de 300 porque no es 300, no son 17 solamente. Y está bien, y estoy de acuerdo contigo, que deberían utilizar la herramienta virtual para trabajar mejor. Ahora, el problema fundamental, si lo entiendo bien, es lo que tú dijiste, lo que dijo ella, que es el problema es simplemente que es tiempo extra, y quizás en horas extras, no remuneradas como tales, que agotan a la gente y que está bien un rato, pero permanentemente no gracias. Y por lo tanto, la reivindicación, porque lo que escucho es una reivindicación de los 17, es que esta administración les quite horas de acá para incluir estas otras aquí. Ese es el asunto. Yo pienso que es imposible. No va a ocurrir. No va a ocurrir en este periodo político y económico que vive el país. No va a ocurrir. ¿Puedo terminar? Sí. Pero habla tú, después habla. No, que tiene muchas ganas. No. A ver, ha estado dos veces así en muchos puntos. Ya, vamos. No, yo creo que el tema de que la comunitat esdevingui una eina necessària. Llavors, jo penso que el tema del treball comunitari, hi ha molts aspectes de la... És a dir, el que és una gràcia és trobar un element de treball que sigui essencial per al treball diari i que aquest element que és essencial per al treball diari que sigui comú entre l'organització i el... I llavors en aquest moment ja no és important que sigui el temps, perquè és un temps que és igualment compartit. És un temps que és integrat, que és igualment... I l'administració no s'hi ha de posar perquè és part de la feina que estàs fent. Llavors el tema és aquest, que la que això esdevé una part més del treball. El que passa és que a vegades a l'administració pública el que passa és que una mica les comunitats s'han agafat en alguns casos com una qüestió de prestigi,
que era bé tenir comunitats de coneixement, que era bé que al principi s'animava la gent a fer-ho, però després que els comandaments, que l'administració hagi assumit això com una eina més de treball. Alguns que s'ho produït, en alguns que en alguns altres, heu entrat com un esquetxa i més o menys ho heu aconseguit, perquè ara fins i tot ja els sembla que si no ho feu ja perdrien alguna cosa i entenen que s'ha de mantenir, que seria que s'ha de tindre. Però si és útil per la gent que està participant, tampoc cal que ho reconeguin. Jo no veig tan difícil el fet que si vosaltres l'objectiu és la feina, alguna cosa que vosaltres heu de fer sí o sí, doncs ja ho incorporeu a l'horari laboral. No, oficialment no ho farà. Jo crec que oficialment l'empresa no ho farà mai la institució. No. La institució no us traurà hores d'un lloc per posar-les en altres, no, segur. Però si el que vosaltres feu allà dins és una cosa que no heu de fer fora, doncs és una manera de que sigui. Sí, però igual, si el problema són problemes de hores. Bueno, es lo que ya he dicho, si pasamos a la virtualidad, yo no quiero estar el domingo haciendo el trabajo. No tiene que estar. Por eso, virtualidad o no virtualidad, lo que quieren es poder integrarlo dentro de del trabajo normal, porque les parece que debe ser parte del trabajo normal. Ahora, como el trabajo normal es esto, una cantidad así, y la única manera, como esto tiene un tiempo, la primera práctica, un tiempo con así, si se hace, se tiene que agregar. La única otra posibilidad es que les digan, del trabajo normal que hacéis, el industrial cotidiano, les vamos a quitar esto para que quepa justo esto otro. Eso, en la situación política actual del país, no va a ocurrir. No va a ocurrir. Y el problema de fondo, y lo digo en general, con este problema y con varios otros ideas que escuché abajo. Hay una frase de un poeta francés que se llamaba Lamartine, que fue el jefe del gobierno provisional de la Revolución de 1848, que fue elegido presidente del gobierno también en las primeras elecciones de la Segunda República, y esa Segunda República fue derrotada. Terminó el Segundo Imperio Vida por Bonaparte. Y Lamartine, reflexionando sobre las causas de la derrota, tenía una frase genial que se aplica un poco a muchas de las cosas que escuché hoy día. La frase es: el peor crimen que se puede cometer contra la gente es darles la ilusión de lo imposible. Grabarla con mano. Es imposible pensar algún día que las comunidades de práctica van a constituir la nueva forma de organización de una administración pública. La ilusión de lo imposible está ahí, ¿no? O sea, cualquiera que imagine, o que quiera, o que trabaje, o que tenga, o que cree expectativa al respecto, está cometiendo un crimen contra todos vosotros. Porque necesariamente vais a estar defraudados y desmotivados, porque nunca va a resultar. Esto es una burocracia industrial. Es decir, es una organización industrial en el sector servicio público. Y si me apuráis, tiene muy buena razón de ser así para poder entregar el servicio a la escala industrial que se requiere. Aquí, en cualquier parte. Ahora, que dentro de esa organización industrial de lo cotidiano se puedan crear otras cosas, como las comunidades de práctica, que tienen un gustillo, un aroma a 2.0, que la organización 2.0, esa otra ilusión que no existe ni existirá jamás. Otra cosa es que hayan prácticas de trabajo transversales en una organización vertical. Eso sí se puede conseguir, porque eso no es imposible. La prueba es que todas estas comunidades de prácticas están funcionando. Ahora, ¿por qué funcionan? Porque resuelven problemas concretos del trabajo cotidiano a nivel técnico. Eso sí que funciona. Por lo tanto, crear una cosa que no es una organización nueva, sino que son prácticas dentro de la organización tradicional, que son transversales, claro que lo son, que justamente, y lo digo para hacer memoria y que entendamos bien el origen de todo este proyecto. El origen de todo este proyecto viene de reflexiones como la siguiente. Yo soy psicólogo y como tal pertenezco a un equipo de trabajo donde no hay ningún otro psicólogo. Hay otros profesionales, los psicólogos son interdisciplinarios. Y se trata de que lo sean, donde haya juristas, monitores artísticos, psicólogos, etc., para tener una visión global de cómo tratar el interno. Y por lo tanto aconsejar de manera de muchas perspectivas al juez cuando haya que aconsejar. El problema es que en esa organización, que está muy bien que sea así, por ese motivo, un psicólogo muy rara vez o casi nunca se encuentra con otro psicólogo y un jurista con otro jurista, etc.,
para discutir problemas de psicólogos o de juristas sobre el tema de cómo tratar mental. Y por lo tanto, hay un conocimiento que no se transfiere entre psicólogos y que menos se puede crear para resolver problemas propios de esta comunidad o de cualquier perfil técnico. Y en origen, cuando nacieron la idea de las comunidades de práctica, era para eso. Y era porque, bien concretamente, me acuerdo de una reflexión que era la siguiente. Cuando se hacían las jornadas anuales y se le preguntaba a la gente, ¿qué es lo que más te gustó de las ponencias o de todo? Una cosa que volvía frecuentemente era lo siguiente. Sí, las ponencias están bien. No todas, pero muchas están bien. Pero lo que realmente era interesante era ahora, a la hora del café o a la hora de comer, cuando me juntaba con otros compañeros y discutíamos informalmente problemas de psicólogo, que no lo había visto nunca. Entonces, claro, la idea era, oye, ¿y por qué no hacemos una inversión? Y decimos, en vez de hacer ponencia punta pala, hagamos encuentros de psicólogo para conversar cosas de psicólogo y al final de alguna que otra ponencia que resuma que aporte algo realmente nuevo. Porque lo que agregaba valor era conversar entre vosotros. Y de ahí se la idea de crear esta estructura transversal, con mucha voluntariedad, porque al principio tenía que ser así y tiene que ser así, para resolver problemas técnicos que tal como tú lo describes eran complicados, eran urgentes, eran incluso angustiantes para muchos de vosotros. Y así ha ocurrido. Ahora, lo que pasa es que las comunidades de práctica son eso y son para eso. La ilusión consiste en pensar de que van a ser una especie de asalto al Palacio de Invierno de la organización burocrática. Eso no va a ocurrir y no tiene por qué ocurrir. Entonces, cuando tú dices lo que nos hace falta, por ejemplo, es que haya innovación continua. Eso es otra ilusión. Si queremos un servicio público de calidad, no. Si no, podemos seguir haciendo. Pero Rosa, la innovación es palabra mayor. Una cosa es la mejora continua, pero la innovación continua es como la revolución permanente. Agota, ¿no? Agota, es claro, porque cambia todo. Entonces un día sale y en vez de estar en la calle está el bar. Pero otro día es saber qué. Entonces no tiene ninguna estabilidad. Por eso es lo que tiene que ser estructurada y o sea, que la gestión de conocimiento se tiene que ser eso regular y sistemática. Eso sí, pero eso no es innovación continua, innovación es innovación. O sea, innovación continua es como que cada semana apareciera una barata como el iPhone. Eso no puede ser, ¿no? Eso no puede ser. En los temas que preocupen, claro. Pero que tampoco van a hacer una innovación una vez por mes, o que hagan una cada tres años, de verdad. Ya está bien. Sí, ¿en serio? Sí. Pero, acabo con esto. Entonces, ¿qué es lo que me parece que puede ser posible? Lo que me parece que puede ser posible, lo que puede ser posible, porque si no, si hacemos cosas imposibles, termina como el 15N, ¿no? Que claro, alertó mucho, metió a mucha gente joven en política, pero a la hora de concentrarse en algo, le terminaron escribiendo una carta a los reyes, ¿no? Y una carta a los reyes en política no sirve. No sirve, porque 20 cosas al mismo tiempo no van a resultar. Entonces hay que concentrarse en dos o tres que sean realmente posibles dentro de la estructura de esta burocracia tal como es. La prueba que se pueden hacer cosas es la realidad de todas las comunidades de práctica que hay. Bueno, ya, las hay. Eso era posible. Nos quedan 3 minutos. No, eso era posible. Entonces yo reordenaría la conversación simplemente para preguntar qué puede ser realmente posible para mejorar lo que ya hay, qué es distinto, qué es cambiarlo todo. Cambiando todo sería pedirle, tú lo reconoces, pedirle a las autoridades de este departamento que digan ya, todos los psicólogos van a trabajar menos horas al día en lo que hacen para dedicar esas horas a desarrollar la comunidad práctica. No digo que no sea útil y que no debiera ser, pero en el contexto actual es imposible. Pero hay una cosa, Sergio, que es menos ambicioso lo que planteas, que es lo que em sembla que has aconseguit en aquest departament. I que no són el malic del món, no estan aconseguint en els llocs del món. Fins i tot la part del 15N positiu és que vam aprendre que podem funcionar en clau de xarxa, que estem aprofitant tot l'aprenentatge i tot allò que està funcionant altres col·lectius en altres àmbits i que ens ho prenem la tecnologia, que és molt més social, que té una forma molt més gràcil de xarxa fàcil i intuïtiva, i l'únic que estem fent és valència d'aquesta lògica i aprendre que podem funcionar d'una altra manera. Evidentment que no anem a prendre cap palau ni a canviar el sistema, però res tornarà a ser com abans. Estem adoptant inèrcies i dinàmiques aquí i a la resta de la Generalitat i a la resta d'organitzacions que permetran un altre tipus de desenvolupament organitzatiu. Recordem d'on veníem.
Veníem d'unes organitzacions encara molt més jeràrquiques i d'una societat on el coneixement era absolut. Ningú plantejava la veritat del sistema o de instituïda. Estem en un moment, avui acaba de dimitir per sort l'alcalde del meu poble. Semblava una cosa inversemblant, t'ho puc assegurar, semblava una cosa impossible. Estem veient canvis estructurals bestials, són petites passes que evidentment que no ens canviarà la manera de funcionar. L'organització del treball, el que dèiem abans, és la que és, però s'estan produint uns canvis terriblement positius. El problema es una cuestión de temps afegit, has dicho claro. Entonces la conversación debería ser cómo eficientar lo que ya hay para hacer lo mismo en menos tiempo. Sí, sí, sí. ¿Cómo eficientar lo que hay para hacer lo mismo? Però és que ho estem fent, a més que no s'està instituint a tota l'organització. En el seu cas, jo crec que arribarem al punt que s'assumirà dintre de la feina. No a tota l'organització, però sí en el seu cas, els equips d'assessorament tècnic penal podran fer aquesta feina perquè la seva cap o el seu cap directe permetrà que això funcioni d'aquesta manera. No serà general a tota l'organització, però sí que això va amarant tota l'organització. Hi ha paraules demanades. Yo creo que por las cosas que hemos hablado, ¿no? Contigo, lo que ella plantea me parece a mí que no es bien un cambio de toda transición del fútbol, ¿no? Sino que es cómo la práctica, en comunidades de práctica, ha cambiado la mentalidad de la gente. Eso es un colectivo pequeño, como señalabas tú. Y bueno, cómo ellos han asumido otra actitud frente a lo que es, ¿no?, como una toma de conciencia. Es decir, bueno, la administración en definitiva somos nosotros, ¿no? Los jefes son una anécdota. Van y vienen, ¿no? Y las líneas políticas van y vienen, y lo que queda, por eso es el funcionariado, ¿no? Era lo que, según los franceses que lo inventaron, históricamente daba continuidad a la administración, ¿no? Y esa es, me parece a mí que es una buena idea, ¿no? De cómo la idea esta de compartir conocimientos, de mantener una actitud más de estar en posición y de llevar adelante proyectos que van más de abajo, sin que sea una pretensión de boicotear. Pero que vienen de ayudar de pobre fuerza, ¿no? Y me parece un poco que lo que ella apuntaba por ahí, me parece una. Si quieres, me parece interesante, sí, bueno, es cierto, coincido contigo, la organización es un monstruo imposible de cambiarlo, pero sí quizás esta actitud de decir, bueno, de que cada uno, ¿no?, no espere a que le vengan a solucionar los problemas, sino que él lo asuma y asuma que él es la cara de la administración, ¿no? Es aquello de la carta del cartero de Estados Unidos, le decían, ¿no? Usted es la única persona del Estado. Del Estado que ven muchos ciudadanos de Estados Unidos, por favor, sea amable, decían, ¿no? Y esa idea está en todos nosotros. Nosotros a veces no nos damos cuenta que somos la administración, ¿no? Y eso cuando dicen el funcionario, eso cada tiran, ¿no?, con balas sobre el funcionario, porque después sobre todo, somos nosotros, no somos un pueblo que estamos con la mano así, autómatas, ¿no? Somos otra cosa, y podemos ser mucho más otra cosa. Yo creo que lo que ella plantea me ha gustado siempre cuando la escucho hablar, porque creo que han conseguido, quizás por eso, que el colectivo pequeño, que el espíritu ese de la práctica haya premiado, ¿no? La gente ha cambiado, ¿no? O sea, cuando se hablaba del cambio cultural, bueno, eso también es otra entelequia, ¿no? Que es un cambio cultural en la administración, pero sí nos han conseguido un cambio de mentalidad y un cambio de actitud, ¿no? Y me parece interesante, ¿no? Que quede, quizás no hay que dar toda formalidad, ¿no? Estamos partiendo de esa base, o sea, de que hay una comunidad que existe, que ha hecho algo de trabajo, esa es la base. El problema es un tema de que se cansan de tanto trabajar y les gustaría que ese trabajo estuviera dentro de un área de trabajo normal. Ese es el problema. Y yo pienso que ir a pedirlo como una reivindicación te van a decir que no. No entiendo por qué, porque si tenemos un servicio público de calidad, tienen que dar este espacio. Y si no, damos otra cosa. Pero no tendría, o sea, ya sé que es utópico, ¿eh? Ya lo sé. Pero no entiendo por qué no pedirlo desde el funcionario. El jefe dirá que no, pero yo tengo que decir. No, pero si no digo que no lo pidas. Otra cosa es que lo pidas. Voy a seguir que lo pida, pero bueno, ¿quién nos marca los objetivos? El punto. Yo reflexionaría sobre cómo pueden hacerlo todo más eficiente. Por ejemplo, con la virtualidad, podrían hacerlo más eficiente. Estoy de acuerdo. O con este tipo, cambiando el ritmo. No, el circuito de roca, la institució, bueno, costarà la pera i sí, més a l'època actual. El que passa que, esclar, en cada comunitat pues, també queda trist perquè dius, espera, vosaltres sou els únics psicòlegs penitenciaris? Vull dir, tu no podràs
per desenvolupar, per millorar la teva feina, no podràs informar-te fora, perquè no hi ha ningú més que investigui en el tema, ningú més que presons, saps què vull dir? No trobaràs publicacions en una revista. Llavors, clar, també és una pena que tanquis la raca i deixis de treballar sobre les teves, però potser prendre-t'ho de forma més lenta. Si havíem de fer 90 informes, en fem 80 i els altres 10 per mañana. Nosaltres no, nosaltres entenem que hi ha moltes formes de treballar. Formes sota mínims i formes més subjectives, més ben fetes. Llavors el que ens vam adonar que passava és que a Barcelona el grupet de psicòlegs de Barcelona treballava d'una manera, els tres psicòlegs de Tarragona d'una altra, els tres de Lleida d'una altra, ens vam dir, ostres, per què no ho compartim i treballem tots aquesta demanda de la mateixa manera? I és el que hem fet, pensem que treballem millor així. Que no ens ho deixen fer, què passarà? Doncs que els de Barcelona seguirem marcant-nos aquest objectiu de treballar d'aquesta manera, els altres d'altra, i anirà per lliure, i això pensem que no és bo, perquè si no t'atenc jo a Barcelona, t'atendré d'una manera, si t'atenen a Tarragona, és altra. Això el servei públic en principi no ho ha de fer. Llavors, podem seguir treballant sense compartir coneixement, però pensem que no és només... Però ho hem compartit via redes, i no compartim. Claro. Un tema, jo no sé com ho teniu vosaltres que estan fent, però teniu un temps que us deixa dedicar temps a formació? Sí. Perquè el que ella ha dit entra, que és força important, perquè nosaltres el que sí que hem fet és demanar dels crèdits de formació als tant de rebre formació com d'impartir-la, es considerin les hores de la feina en la comunitat com a crèdits de formació. Perquè al final, sí que sigui l'objectiu que sigui l'objectiu, tu sempre el que fas és formar-te entre iguals i aprens molt dels uns per altres. Aquesta és una opció que sí que potser sí que... És un temps extra, però al final és formació de qualitat. Esa és una molt bona idea. Tu vols parlar? No, de fet, jo anava a dir el mateix de la formació, diguem, hi ha molts exemples en els quals, diguem, és possible, diguem, d'alguna manera, integrar dins un és aquest, l'altre és el tema de la supervisió externa, diguem, no? Fins i tot el que són elements, a més, que en aquell moment estan, diguem, caient, diguem, no? O amb risc que qualsevol dia desaparegui, no? I fins i tot això és una bona opció, diguem, per no perdre. Com aquest n'hi ha molts d'altres, diguem, de temps que d'altres on es podria utilitzar. A més, és una formació que per ells és barata, en el sentit que, clar, que aleshores si tu fessis un escandall exacte també serien cares, perquè també serien hores per canviar per una altra cosa. Però no és una despesa que has d'afegir, com que surt el curs, que és una cosa que t'ha parlat. Aquesta és una per buscar opcions. És una dia que podria dir-ho. Podem tancar aquí perquè ja anem a la migració. Aquí l'hora continua? Ja, fa 5 minuts.